Però, escolta, tampoc has vist mai que digui jo una proposta que estem fent al canvi quina proposta? Veig aquell, sempre traïdor, a traïdor anys abans, diguem una cosa que puguis utilitzar en contra nostra, a favor de les dones, clara. Oh, tant! Sí, tant. 2.200. El Canigó quan té 2.500? No, el Canigó té 2.500. Sí, perquè ja m'explicaràs. Aquí dalt, quan pugem cap a dalt a COMANEGRA, hi ha un lloc que hi ha un arbre immens, em sembla recordar, i a sota hi havia tot un ramat. Era a l'estiu, que fotia una calda de caldeu, i es havien tots ajucat allà a sota l'arbre perquè estava més fresc. I al baixar fem això, sí. D'aquí una hora passem per aquí sota, o abans. Pensava que eren vets i són paques, això. Això de Sant Màrqueting, que estava molt mal dit. No s'ha quedat allà? No, passa. No ho veig. Sí, ha estat de mitjà, passa. No ho veig. Caminant, sí, jo i veiem una cosa. Tornarem el camí és aquest. Victòria! La filla del Rafael. Hosti, sembla aquí mateix. Era per sentir aquest soroll. Ah, sí, el soroll, per sentir Si vols, el Sant farà un pet i jo una llufeta. Llàstima que això no ho reculli. No, jo deia per aquell arbre tan guapo. La ruta és dura i la cadena... No? Sí. Sí. Falta l'altre tros encara, no? Sí. O no?
Que també ho pla. Que costaria. Està penada per la llei. Si vindran els cessars. I a més tindríem un avantatge, que amb en Manel no discutiríem, que faríem cims. Ah, exacte. Això. Aquí el faure, d'aquells que pescaven, és terrible, eh? Però allò ja ho he vist. Aquells que foten de l'aigua. No té, han girat, Buscant les tèrmiques, eh? Treu el tren de ratxa, hòstia.